Cacaus? Ensalada o amanida? Olives? Cacaus? Ensalada o amanida? Olives? Cerveza en pitxer? Entrepà de pernil amb allioli? Entrepà vegà? Carajillo? Perró? Poco? Aniré a arrencar el tractor. Rum pum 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 pum. Rum pum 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 pum. Rum pum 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 pum. Hipertexto. Ens agrada. 26, mira, igual com t'he dit que l'anterior té 29 anys i pareix que en tinga 18, esta pareix que en tinga 40 i en té 26. No m'agrada molt. No. Molta foto feta a posta. Molta foto flamenca. I a propòsit. Ai, a veure. I li talla els peus. Escolta, Em dóna ràbia que Això li sí. tallin els peus. em fa ràbia, no? Sí. I a mi? I el gosset eixe no m'agrada. A mi sí que m'agrada, però Sí. m'agrada més la meva. Oh. Freya, que tu ets més guapa. No ens agrada. Ui, Estàs molt guapeta, no? això de quin poble és? No, ni idea. 18 anys, Gabriel. Ja sé quin poble és. No vaig a revelar-ho. No ho revelaré. No ho reveles, no ho reveles. La misma s'ha jove per a tu, Gabriel. Però que no estem triant per a mi, estem divertint-nos. Així la gent entra de vegades per a jugar i es crea per als fills a propòsit, per a fer la mà. Jo conec un cas d'una persona que ja no se'l pot fer el perfil de Tinder, per L'han tant de fer la prohibit? mà. Sandra? L'han prohibit? Sí. L'han censurada? No se'l I pot què fer. feia? Fer la mà. Rius de la gent? Clar. Mira, jo a esta xica el que li demanaria és que em fera classe de maquillatge. Perquè es pinta superbé, de veres. Jo m'intento pintar per als vídeos de YouTube i de vegades... de vegades dic, ostres, pareix un pallasso. Has de mirar tutorials per a fer un tutorial. Sí, no, vull demanar, no, tutorials no, que m'ajude, que m'ensenyi algú, que vinga un dia avui, una xica o xic que sàpiga i que m'expliqui. Va, li posem like, Sí, però volem concertar una cita amb ella per a classes de maquillatge. sí. Maquillatge per a vídeo, Maquillatge per a YouTube i tot això, que una cosa és maquillar-se normal, més discret, i una altra maquillar-se per així davant d'una càmera. Tatuatges, esports, comèdia, amant dels gossos. Amant dels gossos, Freya. Això ens agrada, que sí. Sí. Però a veure, la fletxeta cap avall, què vol dir? La fletxeta cap avall és, que en este cas, que tornes. Quan hi ha maig és que et poses a parlar amb ella. Mira, pobreta, que malament que t'estic quixant. No ens agrada. No ens agrada perquè no ens dona informació. Ui, m'agrada la brusa. La brusa és com... vintage. Sí. La típica que es posaven les mares amb muscleres als 90. Sí, jo en tinc una pareguda. Home, és molt guapa, la veritat. Ui, M'agrada més amb el cabell arrissat, és que a mi m'agrada amb el cabell arrissat. molta alternativa. Postís. Sí, això és postís. Ens agrada? Sí, Vinga, va, per a Freya. ens agrada. A veure un moment, quina era la seva cançó de culte? Tot el món se posa cançó de culte? No és necessari. No Que és estem a favor del reggaeton i del trap? Acceptem. 34 anys. Ai, no passa res, que jo en tinc 33 i No ho estic molt de bé. no ho dic per això, ho dic per no llegir el nom, Que quan posa verificat, què vol dir? Que no és un que fake. no és un fake. Però estan tots verificats? No. També té bon tipus. Bona figura, no? Bona figura, bona silueta. Però no explica res de la seva vida, que li agrada un No, eslògan. per les fotos podem deduir que li agrada vestir bé, els gossets... Es maquilla bé, però no tant com l'altra que havíem vist. Per favor, contacta per maquillatge. Freya s'està tirant pets. Si sents una olor pudenta, no sóc jo, A mi no A mi em fa una miqueta de por la conversa que tinga. A mi no m'apanya, no em dona bona vibració. Doncs sí, això és molt important. La intuïció, la primera impressió.
Ai, mare, esta. Però ja per favor, para de tirar de pet. Esport com a principal mètode de relaxació. Home, És que, saps què? Això és el que em recorda la típica persona que veia et diu jo que no necessito anar al psicòleg, que el futbol és la meva psicologia. La meva droga. Sí, que aquesta gent és la que més necessita anar. Sí. Perquè l'esport et pot ajudar, però si estàs fotut de veritat, un bon psicòleg a temps... No sé, bé, no m'acaba, no m'acaba. I s'ha pintat massa els ulls. Ui. A veure, el taco ixe no m'agrada. No m'agrada. Els ulls estan massa pintats, no s'ha de pintar tant, s'ha pintat massa. Però és que està ahí posant com si fuera un model d'Hugo Boss. En general, el marxandatge del Regne Unit no m'agrada. Camisetes d'Anglaterra, banderetes, no m'agrada. I les emoticones de peluix tampoc. A mi, personalment, no ens agrada. Superlike has posat? No. 162 fotos? Tantes fotos pots posar? No, és perquè el pots connectar a amb l'Instagram. Ah, d'acord. No veus? Sí. Té bon físic, la xiqueta, no dic que no. Però a mi no m'acaba. No em dona bona vibració tampoc. Evidentment, són tot qüestions subjectives, no estem jutjant a ningú i Déu ens lliure. M'encanta la descripció d'esta persona. És com quan et fas el perfil si hauries de posar alguna cosa i és la classe de gent que respon que es descriu com si responguera jo a tu ara mateixa. M'encanta. Jo què sé. M'agrada l'esport, anar a la naturalesa, anar a escalar... La majoria de fotos del Tinder són totes escalant. Sí, no? Em pareix ja un poc mainstream. Tot el món és escalador. Tot el món se fa agüitas. Ahí, amb una mà només, ahí. És que no queda clar qui és. Una de les dos. O les dos. Juntes. Estaria bé, no? Per si vols fer trios o no sé. O poliamor. Estic nerviosa. Poliamor? Sí. Ah, això és... Saps on és això? També podríem anar. Este poble que està tot amb... Ixe pintades de Borondo. Un pintador de murals internacionalment conegut, Fanzara, sí. Fanzara. Amant dels gossos, ens agrada. Molt bé. Era Freya. Freya. Amant dels gossos és important. No sé. Pareix una xiqueta molt bona gent. Coneixes gent. Enginyera de sistemes. Ojo, com Ralph Wiggum en Els Simpsons. Analista de sistemes. Gabriel, esta xiqueta m'agrada per a tu. No vull ni comentar-ho. No vull ni comentar-ho. No. No és el nostre estil. No, ara no m'apeteix això. A mi, generalment, les tasses de cafè que tenen un dibuixet ahí amb nata com un cor, em pareix massa preparat, no sé. No. I la llet a banda que no se m'assenta bé. No ens agrada. Uf! Il·lustració. Està la pel·lícula de la Scarlett Johansson, però este xic és en una sèrie que es diu Girls, que està crec en HBO, si no m'equivoque, que l'escriu la mateixa protagonista de la sèrie, que és una xica així grosseta, en el cabell curt. No sé com es diu, però és boníssima, el guió és boníssim. I en Star Wars també és no? En les últimes. Som molt fanàtics de Star Wars. Ah, sí? No ho sabia. Will Smith, sí. Will Smith, t'agrada? Sí. És que Will Smith o t'agrada molt o l'odies. Estes qui són? No sé. Ni idea. Behind the Scenes. No té ni una foto seva. No, però és molt de cultura pop. Sí, no, a mi el primer dibuix no m'acaba, però dels altres referents no tinc res en contra. Ens la juguem, ens agrada? Sí, Vinga, va. el misteri sempre està bé.
calcín. És que no puc parar de llegir actriu recentment. T'ho juro, és que m'he sabut... Últim treball realitzat. Recentment. A Ostres. tu te'n podria posar molts. Sobredosi d'emoticones, no? Però Arrebossades. els dos últims emoticons són la clau. Les dos últimes emoticones. Gabriel, no baixes el registre? És Que els plans eren unes de català, o si no posarem miscel·lània de coses random i ja està, que hi cap tot. Jo. No, en el bo. És que jo em posa nerviós. A veure, això pot passar-nos en un examen de valencià, que ens pregunten per un tema col·loquial, quotidià, i ja baixem el registre, però no, hem de poder parlar de qualsevol cosa, però sempre amb un to estàndard. Bé, no sé, les motos com les portes? Malament. No li poses m'agrada. Crec que no és el teu estil tampoc, esta No. xica. A veure, està molt bé que sigui antitabac, jo també soc antitabac. Tu fumes? No, I quan beus? no me'n Emborratxes recordo. molt? No me'n recordo. Però tens aquesta tendència? No. Jo tampoc. Bé, no sé, és que tampoc no diu res que em capte. No té més informació que eixa fotografia romàntica? Les dos últimes emoticones. Que vols tindre un bebè? Ah, no, que ja té un bebè. Que ja té un bebè. Ah. Està bé que ho posi ahí perquè així ja els xics que haig d'espantar ja els ha espantat i més disgustos. És directe. Sí, Ja té les coses em clares. sembla molt bé. Ens agrada? No molt. No ens agrada. A mi aquesta classe de frases que te les pots trobar en El Mr. Wonderful? En Mr. Wonderful o en un sobre de sucre, no... Pensava que anaves a dir l'Otse. També, però d'una altra època. No ens agrada. Bé, avant, és que no sé, no em sedueix. Ai, la paraula que han fet servir li tinc molta ràbia. Emprenedor? Sí. Ser emprenedor em pareix una estafa. Però per què? Pel neoliberalisme que implica. Ui. Les Bueno, persones clar. emprenedores, com que la resta de gent que no es considera emprenedora és malfaenera. Com no sé, molt així no. Sí. No ho veus així, no? Clar, és que hi ha una diferència. Quina? Que emprenedor és que tu comences alguna cosa nova, que ningú ha fet. Un emprenedor vol dir que sigues faener. Però sí que és com que la paraula emprenedor té aquest component positiu, no? Del màrqueting, del coaching empresarial. Per això t'ho dic. Pues que a mi aquest tema dels coach em fa ràbia. Ja. No sé. Ser tu propi jefe. A veure, té alguna altra foto? Perquè aquest llençol a mi... No. Només això? Sí. No ho sé. No ens agrada. No, espera. Ah. No, sí, no. Oh, la següent. Camisetes de la NBA. De l'NBA. A veure, quins jugadors estan? Camisetes o samarretes? Samarretes. Camisetes no està acceptat? Camiseta és quan és de botons. No, això és camisa. Això és camisa. Jo crec que camiseta sí que està acceptat. Hala, ja tinc a la FNAC un objectiu que m'he comprat. 24 mil·límetres. Per a gravar millor. Sí. Li agrada la Què havia de buscar? Que se m'ha oblidat. camiseta. Camiseta. Al diccionari normatiu valencià. Sí. Camiseta d'esport, camiseta, peça de roba interior esportiva, sí que està, Ja samarreta, està camiseta. acceptat. Quins t'agraden d'ahí? A mi m'agraden Kevin Durant, Dennis Rodman, Ahà. Dennis Rodman. En quina època? tot. Està tot mesclat. A mi m'agrada des que hi ha ahir. Jo estic mirant que està molt menudet. Shaquille O'Neal, Karim Abdul-Jabbar, Garner, Karim Abdul-Jabbar, Malone, les dues èpoques. Westbrook, Westbrook és molt bo. West, I jo no sé qui és. Kevin Durant. Michael Jordan està un 45? Quan ha dut un 45? Al principi. Ah, sí? No has vist el documental d'ells? De Sí que l'he vist, però no me'n recorde, perquè jo tot ho veig així en mis dormir no fent una altra cosa. Tinc un poc de dispersió, un poc de TDAH, i això... És un arbre Nadal de piso d'estudiants. M'encanta! De pis d'estudiants. M'encanta! Això. Però, esta és la mateixa que la de les camisetes de l'NBA? Sí. Sí? Sí. M'està interessant. Passa una altra base que posa. No té més fotos. I l'edat?
Espera, tu, Jo no tinc manies. Tindràs 27. 28. 28. Like. Friki, m'agrada això. No entenc la fórmula matemàtica. Jo tampoc, al mes d'informació. Pocahontas! A por aquí a la genquina. No entenc res. Jo tampoc. Quins referents més estranys, no? Igual són frases d'ella amb les amigues. O amb els amics. Oh! Un tractor! Ens agrada, passa que t'agrada. Super like! Ens encanta. Un tractor. Té pinta de ser simpàtica. No sé, a lo millor ens equivoquem, però... Mira, escalant. Això és... Ai! El barracín. Ens agrada. Sí, no sé, pot ser O divertida. super like, també. Entretinguda. No ves menys llibres, home. En valencià! Esta ens agrada. Em deixa posar el super like. Per què? Que no te'n queden? No. És que... Però, Gabriel! A veure, anem a veure. Pues si està bé. Anem a veure. Aina, a mi si per fer-li a poquetes ja s'han d'aprofitar. I esta què? En valencià. Només menja brossa. I no tenia una falta d'ortografia. Esta xica és una meravella, no? Jo he fet un experiment social. M'he llevat la descripció. Però que m'han etiquetat en un post. Ah. I per què tant d'això? Però, no sé, m'agrada fer-ho de quan en quan coses així. Oh, li agraden els gats. Ostres, esta xica, això és un partidàs, Canviaria la cançó perquè la cançó no m'acaba. No. Però la resta de coses molt bé, no? Oh, I a banda la veig molt guapa. oh, després li poso super like. Gabriel, esta xica es mereix un super like. Però és que no té què. No pots llevar-ne? No. Ostres, esta ens encanta. Després li posa, que puc investigar per ahí. Després te'l posa... I ahí ja em talles el... Ens encanta. No sé si estic... És la mateixa, esta? No. No sé si estic tirant la canya a una xica o a un gat. Zoofilia. Simpàtica, però és que jo crec que podríem deixar-ho així perquè la d'abans ens agrada molt. Sí, ja tot va pitjor. La que menja brossa. I si fuma brossa ja. Ideal. Mira, punts! Així, la política està molt bé, no? Claro, Des de claro. Tinder. Una serp, li agraden els animalets. Ostres, punqui, Sí, punqui sí. amb ganes. Però que a mi m'encanta l'altra, la que menja brossa. Ja, I ja m'he enamorat. és que ja no... Ja tot va cara cap avall. Això passa en Tinder, És que arriba un no- punt. Que arriba un punt que ja va tot cara cap avall. Doncs no res, este és el primer vídeo d'una sèrie de converses surrealistes post-esmorzar, que tindrem el company professor de valencià Gabriel i jo que soc Aina Montferrer, professors de valencià de l'Escola Oficial d'Idiomes de Castelló. Avui hem conegut i hem reaccionat a perfils de Tinder d'un lloc indeterminat. I el proper dia comentarem altres qüestions de les xarxes socials. Adeu! Adéu. Digues tu alguna cosa? És que jo tot això encara no ho domino. Tu deixa'm que jo arranqui. D'acord. Jo sóc un motor a gasoil. Cacaus? Ensalada o amanida? Post-esmorzars hipertextuals. Post-esmorzars hipertextuals. Ensalada o amanida? Post-esmorzars Cervesa en hipertextuals. pitxer. De cases sense estrellar. Entrepà de pernil amb allò. Hipertextuals. Post-esmorzars hipertextuals. Parlem de coses